Un d'aquests camions d'assistència que el mes de desembre es preparava per córrer el Rally Dakar és el que ha estat interceptat per la policia amb 1.400 quilos de cocaïna. El vehicle havia arribat en vaixell des de Xile al port francès de Le Havre i es dirigia cap a Catalunya. Els dos catalans que el conduïen van ser detinguts a França dimecres i el cardeuenc David Oliveres, de 59 anys i màxim responsable de l'equip, va ser arrestat divendres a Granollers. Els altres dos detinguts són búlgars i formaven part de l'organització encarregada de l'enviament. La droga estava camuflada dins els pneumàtics del camió d'assistència i es calcula que estaria valorada amb 270 milions d'euros. L'equip Epsilon de Cardedeu feia gairebé 30 anys que participava al Rally Dakar.